4 candidats gironins s'han afegit a l'Orde de Sant Clemente en una cerimònia que es va fer a Sevilla. Aquesta és una associació catòlica amb finalitat benèfica. L'església parroquial del Sagrari de Ciutat de Sevilla va celebrar divendres passat la cerimònia de rebuda i promesa dels nous membres de l'Orde de Sant Clemente, una associació catòlica amb finalitat benèfica i social que cada any es convoca per a renovar la seva fundació. Aquest any aquesta associació s'ha vist incrementada per 4 candidats gironins per a ser nomenats cavallers distingits de l'esmentada ordre. A proposta del seu delegat a Catalunya, Josep Pérez Abuller, els candidats Joaquim de Llonder, alcalde de Vilopriu, Antoni Calvo, empresari, Joan Peralta, quiromassatgista, i Lluís Gonzaga Buenaventura, empresari i músic, es van traslladar a Sevilla per ser rebuts i investits. I la finalitat, la que crec jo que és més important, a part del luxe, de l'honor que hi hagi, és l'ajuda, les aportacions econòmiques que hi van a parar a la gent més necessitada. Diguem, contra el càncer, la pobresa, i de veritat que no és un missatge irònic, és així de seriós. L'acte va ser presidit per Monsenyor Fray Carlos Amigo Vallejo, cardenal arquebisbe de Sevilla, amb la presència de personalitats de la noblesa estrangera com ara el príncep d'Eslovàquia, Maximilià Sosamski, i els cònsols d'Itàlia i de França.